El primer dels dos enfrontaments que el Sabadell tindrà contra l'Espanyol és avui. Els arlequinats visiten la Dani Jarque no per enfrontar-se al primer equip, sinó per fer-ho amb el filial dirigit per Víctor Cea, un Víctor Cea que ha entrenat equips com l'Ucamp Murcia, el Talavera o la Cultural Leonesa. Parlem ara del sistema de l'entrenador de Víctor Cea. En el partit contra el Sant Andreu i en el duel contra el Cornellà va utilitzar un 3-4-3, format en porteria per Pol Tristan en ambdós casos, en els dos partits. En defensa, la defensa va ser la mateixa, és a dir, Hugo Caroz, Xavi Rufo i José Ángel, tant amb la victòria del dia del Sant Andreu com el partit del Cornellà, que crec que també va acabar amb victòria 0-1, si m'equivoco em corregiu. Però al mig camp va variar, mentre en el partit recent el Narcís Sala, Miguel Londoño, Justin Smith, Ferran Gómez i Timus Carutas van ser les peces del mig camp al sistema del tècnic. En el partit contra el Cornellà de l'últim partit de l'any passat, Àlex Almansa i Rafael Bauzá van substituir Miguel Londoño i Justin Smith, mentre que Ferran Gómez i Timos Carutas van ocupar la seva posició habitual en ambos partits. I la davantera va canviar també una miqueta, en aquest cas en una petita part, un 33%. Lluc Castell i Mingo es van quedar en aquest 11 durant els dos partits, van sortir com a titulars. L'únic canvi que va haver-hi va ser que en el partit del Cornellà el tècnic va utilitzar Omar Sadik i en el partit contra la Unió Esportiva Sant Andreu del passat diumenge va posar d'inici a Marc Jurado. Analitzem ara el més destacat del nostre rival. Bé, en porteria tenim a Pol Tristan, que va jugar al juvenil del Sabadell i va ser el porter amb el que ens vam enfrontar el dia de l'Algesires, que precisament jugava a l'Algesires, en aquell fatídic dia en el que vam estar ben a prop de jugar al playoff per pujar a segona, qui sap si la nostra història hauria canviat. I Llorenç Serret, que bàsicament va ser el porter que es va menjar una falta el primer gol que va fer el Sabadell a segona ref al partit de Nadal. En defensa tenim a José Luis Català, ex del juvenil del Sabadell, Joan Puig, que ha arribat a debutar en Copa amb el primer equip de l'Espanyol, José Ángel, que ha fet 2 gols, i Català, que n'ha fet un amb el filial. Com a titulars en destaquem a Català, a José Ángel i a Hugo, que han jugat 11, 16 i 15 partits respectivament. En mig camp vull destacar uns quants noms. Justin Smith, un jugador canadenc que ha sortit del planter del Niça, ni més ni menys. Rafael Bauzá, que va arribar a jugar amb el primer equip i fins i tot va ser va sortir, en aquest cas a la segona part, un parell de minutets en el partit contra l'Sporting, al playoff d'ascens que l'Espanyol va jugar el juny passat. En destaquem també la presència de Carballo, que n'ha fet 2 gols, i com a titulars a l'equip, al filial, estan Justin Smith, Carballo, Gómez, Jan i Londoño. I pel que fa a la davantera, tanquem ja repassant quins són els perills als atacs de l'equip. Àlex Almansa ha fet 4 gols i ve del planter del Girona, però va sortir abans d'arribar al Girona de l'Adam. Mingo, que ho ha jugat pràcticament tot, és un perill perquè n'ha fet 4 gols, també és un dels 2 màxims golejadors de l'equip. No hi ha un Pichichi en solitari, sinó que hi ha un Pichichi compartit, i és Mingo i Àlex Almansa. Mingo, que ha jugat 18 partits. Marc Jurado, que ve de la cantera del Barça, però també s'ha format al Manchester United. Anècdota, és nebot d'una cosina meva, per tant, no és que sigui família, però és família indirecta, però bueno, bàsicament són gairebé família perquè s'ha mencionat bastant el nom de Marc Jurado i el conec, l'he conegut en persona i el conec no tant en persona, però sí que és veritat que n'he sentit a parlar des que ell ja estava al Barça jugant a la Vins. Omar Sadik també és un nom important perquè va debutar amb el primer equip. Timos Carutas m'ha resultat curiós perquè és australià. No solem veure jugadors de les antípodes a equips potser a segona ref o a un filial, i ve del Deportivo Fabril, tot i que també ha jugat al Cornellà. I bé, com he dit, 4 gols que porten Almansa i Mingo són un perill per l'equip. Així que aquest ha estat el repàs. Si ens deixem alguna dada prèvia, el meu company Joel a la prèvia us en parla de la resta.